ciutadans de llengua sueca són molt millors a nivell de totes les evidències en competències tant lectores com matemàtiques com científiques, es deu a la qualitat del nostre professor. Comencem pel principi. Com s'accedeix als estudis de mestre? Com se seleccionen els futurs mestres? Bé, és, com deia Xavi, jo crec també que és un dels claus importants, formació de mestres, i una base important per això és que és una carrera molt volguda també. No fa gaire, fa 2 anys vam fer un estudi entre els que estaven acabant el batxillerat i en primer lloc com una carrera que volien estudiar sortien temes de mèdia, de televisió, ràdio, que estan molt a mora ara, i la segona ja venia de l'educació, hi havia 20 o 30 àrees de feina o estudis. O sigui, aquesta és una carrera molt que la gent vol estudiar i també jo crec que està bastant ben apreciada a la societat. Si ets un mestre, té un valor important. Jo crec que això hauria d'estar a tot arreu. No estic segur si aquí està tan ben valorat com allà. La veritat, no? I la, ara, per accedir a la carrera de mestre, primer hi ha un primer pas. Avui en dia ha canviat bastant del que estudiava jo, de 81 vaig començar, que era de fet tercer curs, que era el curs que estudiàvem 5 anys. O sigui, des del 79 ha sigut estudis de 5 anys. I aquell llavors era una mica diferent la entrada, però avui en dia a la entrada té diversos nivells. El primer és que estudies un part de llibres que van variant d'una a l'altra. Llavors fas com una redacció sobre algunes preguntes que et fan d'aquests llibres. Llavors, sobre aquestes fan una tria. Si parlo, per exemple, de Universitat de Helsinki, que és el més popular. Universitat de Helsinki apliquen uns 1.100-1.200 estudiants, ja que ja fan la primera selecció, que entra uns 300 a la segona fase, que ja és a nivell d'entrevistes i tal. Però no sé fins a quin punt voleu que entrem mal amb aquests temes. I llavors en la primera fase també, quan entres a la segona fase, ara he dit la número 300, llavors amb això hi ha una altra prova i entrevista, i en aquell moment miren també als estudis, com has passat el batxillerat, diguéssim, les notes, sí. I llavors una miqueta el problema que tenim és que si no tens bones notes no entres. El que passa és que han fet un petit pas, sembla que són 5 o 6% d'alumnes que acaben sense mirar la nota. Que jo crec que també és important que no tots els seus futurs alumnes estan molt motivats de tot i no podem agafar diguéssim els deus. Els que han rendit molt bé a les escoles, jo crec que també és important que hi ha mestres que potser no han passat tan fàcilment a l'escola ells mateixos. Llavors amb això es fa una tria, els tinguin per exemple 80-90 persones. Jo quan entrava en aquell llavors hi havia una que tenies que ensenyar una classe, fer una cosa així pràctica, però avui en dia no està. O sigui, de 1.500 aspirants... 1.200, 1.200, sí. Entren uns 90 cada curs. Sí. Aquests 90 que entren, Xavier, quin tipus d'estudis fan? Bueno, primer de tot, mireu si això que diu el Peca, que han hagut de buscar que no tot sigui bones notes, perquè jo havia llegit, i a més m'ho va explicar una altra vegada a la facultat de Helsinki, que com que les notes més altes les tenen les noies... Va haver-hi algun any que no entrava ni un tio, ni un home. Jo no, Peca. Sí, això és un problema, perquè nosaltres necessitem homes també a les escoles. I això va portar a lloc que si hi haguessin
algun tipus de modificació, perquè si no, clar, no entraven nois, i això va portar inclús problemes legals perquè les noies impugnaven després al Tribunal Constitucional del país, no? Perquè clar, elles estaven, consideraven en aquest sentit agreujades, no? Però per l'Estat era necessari que hi hagués també homes, m'explico, a la formació, perquè és que si no era tot, es feminitzava totalment. Però, i això perquè veieu una mica el nivell de notes que també té la gent allà. Hi havia anys que van ficar unes quotes, 15% de, com mínim, homes. Llavors els homes entraven amb notes més baixes. El que passa ho van treure perquè deia que era inconstitucional, diguéssim, per la igualtat d'oportunitats, que també és veritat. Sí, sí, o sigui, tot arreu hi ha problemes, perquè veieu, no? O sigui, posar aquests filtres té aquestes situacions, és a dir, que et pots trobar, i abans d'entrar un moment, Joan, sí, sí. Una cosa que important és, ella diu que hi ha 1.000 que volen entrar, però clar, això què vol dir? Que hi ha moltíssima gent, no? Que ho veieu, que vol aspirar a ser mestre. Per què? I això és una de les coses més importants, perquè té un gran prestigi i perquè la població finlandesa estima els mestres. I perquè a més se'ls valora molt bé, i perquè la gent creu en l'educació. Creu que és algo importantíssim. És un valor important. Dintre de la societat finlandesa, el valor de l'educació, com tu t'has format, és molt important. No és tan important que tu tinguis diners, o no, que, sinó que has fet amb la teva vida. Vull dir que la gent valora molt, en aquest sentit, la formació que tu has fet, no? I com t'has espavilat. I aleshores el mestre és una persona molt apreciada. El Pekka al principi m'havia comentat que aquí a vegades no s'havia sentit igual, no? De respectat, entre cometes, per la població, no? Perquè a vegades doncs, allà, per exemple, per fer una idea, el 20% del Parlament són, dels polítics del Parlament són mestres. I ho són pel prestigi, o ho havien estat en algun moment, pel prestigi que tenen. Això aquí no ens passa, m'explico. Llavors, és que és important perquè la gent estima i valora l'educació com un fet important. I una cosa que el Pec ha dit, i perquè també estimen molt les seves llengües. Una de les coses que Finlàndia ha de fer en el futur, el número d'escoles ha baixat contínuament. Ara tenim uns 2.800 escoles que donen formació d'educació primària i secundària, i fa uns 20 anys hi havia més de 4.000. Està baixant 100 més o menys a l'any. Aquestes estadístiques i informacions de Finlàndia es pot accedir molt fàcilment avui en dia en internet, com sabeu vosaltres. En anglès es troben moltes coses. Aquestes dades, per exemple, de l'Institut d'Estadística Finesa es troben, i si algú li interessa, pues, jo crec que val la pena estudiar-los. Però el problema que tenim una mica ara és que, com que especialment les escoles rurals es tanquen, llavors quan s'obren les places de mestre, nosaltres per exemple just ara estem aplicant per 3 mestres per el tardor que ve, llavors es fan aplicacions i nosaltres dintre de l'escola podem triar personal per a les escoles, però que hi ha potser una mica massa i tot aplicant-se ara. Per l'altra banda, per nosaltres, com per la direcció escolar, està bé que hi ha molts aplicants, hi haurà 80-90 aplicants per una plaça, però potser ja és massa, llavors s'hi hauria de fer, jo crec almenys, fer un estudi millor demogràfic que per número de places que fa falta per l'educació, diguéssim, i jo el que, si he entès bé, amb aquest sistema de BIF que teniu vosaltres aquí, un dels objectius és fer l'estudi de necessitat de mestres i professors, el número, vol dir, la quantitat, perquè nosaltres ara comencem a tenir una mica masses mestres també a Finlàndia. Ja, ell ha dit, fixeu-vos que ha dit que ell escollirà. Ell està de director d'una escola pública, eh? I bueno, el director de les escoles normalment és qui contracta el personal, no, Pekka? Sí, jo crec que allà en Finlàndia el model que tenim nosaltres a les escoles públiques, de fet totes les escoles són públiques, úniques no públiques són escoles
tipo Montessori, Steiner, o escola alemana, inglesa, etc. Escolas ya especiales. Y también escola cristiana. Avui en día es la única cadena que se han donat permís per posar escolas a varios municipios. Es las escolas cristianas. Però bé, nosaltres el model jo crec que està bastant a prop al que teniu vosaltres aquí, escoles concertades, que hi ha una, com de, una miqueta de, més autonomia que a les públiques. Qui en nombra el director? Només perquè la gent ho vegi, perquè ja que tenim un director, no? Que ho pugui dir-ho, no? Qui t'ha nombrat a tu? Bé, les escoles són municipals. Llavors, nosaltres és el Consell Municipal que obre plaça per ser de director d'escola. Llavors, has de tenir estudis, has de tenir estudis mínims de direcció escolar i després normalment tens bastant més del mínim, perquè també és una feina que molta gent vol exercir. Porta molta més feina i estrès, com potser veieu amb la meva cara, però és una feina molt agraïble. Agraïda. Llavors és el Consell Municipal, de fet és el Consell Municipal d'Educació que fa la tria. I bé, hi ha entrevistes, hi ha diversos passos, depèn també una mica com és l'escola i de gran, etc. És important que veieu que no és un sistema d'oposicions com aquí i que no és un sistema centralitzat, sinó molt descentralitzat. El responsable és el municipi. Jo recordo el batlle de Helsinki una vegada dir al conseller Maragall, que vaig acompanyar, dir-li: jo soc l'autoritat número important del país d'educació. No és el ministre, sinó soc jo. Perquè va estar tot descentralitzat, el currículum, la formació, tot. I em va dir: en aquest cas som nosaltres, no? I aleshores el Consell Municipal té una part, no? Té un òrgan, que és el d'educació, i aquest és el que escull els directors. I ho fa, doncs, per selecció, vull dir, foten anuncis a tot arreu, i aleshores es entrevisten i escullen els millors que ells consideren per aquell projecte. I aquesta gent són els que escullen els profes. I si un municipi no té més nens, doncs, i tanca, aquells professors han de buscar feina en un altre lloc. Vull dir que és un sistema públic, però com veieu, molt especial. I dintre del mateix municipi, el nostre, per exemple, que té 14 escoles, llavors intentem, si tenim, no hi ha necessitat a una escola, però si hi ha una altra, intentem sempre preferir els mestres i professors del propi municipi. I el curiós, tu, Joan, deies, i després què fem, no? Què fan allà dintre, no? Finlàndia és el país que té menys hores curriculars, que menys hores curriculars es fan a dintre de les classes. Resulta que tenen uns resultats molt bons, però fixeu-se, comencen més tard, l'ensenyament, el que és la llengua, però és que, a més, entre els 7 i els 8 anys, i els 9 i els 11, i els 12 i 14, són el país de tota la OCDE que menys hores curriculars està. Així que potser aquesta creença que tenim a vegades de que posant més hores ho arreglarem tot, potser no és del tot cert del tot, no? És a dir, potser no és la quantitat, almenys el cas aquest us ho ha de fer rumiar, perquè certament és així. I a més, aquí vosaltres sabeu que ara amb la nostra reforma es trauran hores de música, no? I bueno, a Finlàndia, tu creus que es pot treure les hores de música? Les hores de música ara just estem fent bases del nou currículum, es renova encara 10 o 12 anys, l'última és de 2004, sí. I ara estem planificant, fent les bases municipals ja per 2016, i la música es manté igual, hi ha una o dues hores, o una o dues sessions per curs, depèn del per curs. I a més, per setmana vol dir, vull dir que no solament no es toca, sinó que el professorat té una certa, no tothom, no? Però hi ha bastants professors que tenen idea de música, no? Molts. És a dir, que hi ha una formació, dintre la mateixa formació, i va haver-hi anys que inclús a la selecció del professorat, que el tenir sensibilitat musical, en aquest cas, era un criteri. M'explico per l'entrada a les facultats d'educació.
I, per exemple, a la teva escola, que hi vam estar-hi aquest febrer amb amb en Ric, no? Que està per aquí a darrere, no? I el Miquel, doncs, i ells ho poden dir-ho perquè ho vam veure, no? Està plena d'instruments musicals per tot arreu, però ple per tot arreu, la música està en molts llocs, hi ha moltes aules en el país que a primària, especialment al primer cicle, hi veus un piano. Jo he vist ensenyant molts mestres així, ensenyant a l'abecedari no tocant, la teva mare que era mestra, no? La seva mare era mestra i tocava el piano al·lucinantment, no? O sigui, hi va haver-hi una època que era molt freqüent que hi havia una tradició, m'explico, de que la música és com embolica, no? Per dir una manera, l'educació. I per què? Perquè la idea és que l'art, la bellesa, ens ajudi, m'explico, a aprendre. I és un concepte bonic. No han de ser, doncs, els tios d'una filarmònica, però tenir nocions i sobretot sensibilitat musical, doncs és important. I ho dic perquè actualment aquest és un tema que tenim, m'explico, a nivell, doncs, de l'estat nostre, i que desgraciadament, doncs, crec que no s'està plantejant bé. Encara que no seguim el guió estructurat d'una conferència en el sentit clàssic, però fixeu-vos que hem repassat el valor que té l'educació i el prestigi del professorat en la societat finlandesa, els bons resultats d'aquest sistema educatiu, hem parlat de com s'accedeix a la professió de mestre, de com se seleccionen els mestres o qui selecciona els mestres una vegada acaben els seus estudis i volen entrar a l'escola, com es gestionen les escoles, que són de titularitat municipal. Per tant, sí que en les seves intervencions diferents, fixeu-vos que anem reconstruint tot un puzzle que ens indica que estem parlant d'un sistema educatiu diferent. Ara potser ja es començaria a ser hora de que des de les persones que aneu seguint aneu pensant ja i formulant alguna pregunta per anar avançant en aquest coneixement del sistema educatiu finlandès. Alguna pregunta o algun tema de discussió. Mentre l'acabem de preparar, la pregunta, mentre l'acabeu de pensar, jo sí que els hi faré l'última perquè ens l'hem saltada, diguem. Aquest mestre que ja sabem com se selecciona per entrar a la universitat i després que és el director que el tria, també es forma tan diferent de com es forma un mestre aquí? Jo, de fet, no sé exactament com està. Just ara jo vaig sortir d'aquí el 97. Des de llavors he estat seguint clar l'educació aquí, però no tan atentament, això és la veritat. Però el que jo crec que un dels temes diferents que teniu aquí en la formació és que nosaltres tenim moltes més pràctiques a les escoles. I justament a l'escola de pràctica de la universitat. O sigui, l'escola de pràctica és com una escola normal, però és universitari. I abans, com que deia, que no tenim escoles privades, excepte algunes, sí que vaig oblidar aquestes escoles universitàries, justament. Llavors, en el primer curs es fa una pràctica de 4 o 5 setmanes, però 4 o 5 crèdits. En tercer curs es fan també el mateix 4 o 5 crèdits, en primer i tercer es fa 4 o 5 crèdits, en quart es fa 8 crèdits i el cinquè es fa 8 crèdits. Aquests crèdits són més baixos que quan jo estudiava, han baixat bastant els crèdits i per exemple, el tercer curs el crèdit fan observació d'un alumne específic i ajudar-li, agafar material que utilitza més tard per alguna altra assignatura en la formació. O sigui, aquestes coses de pràctiques a escola, de pràctiques, són molt importants en la formació. Per tant, 5 anys de formació? 5 anys, sí. Això jo afegiria, són 5 anys de formació, normalment es demana un màster. És un dels països que més exigents del món amb el que és la qualitat de la formació del professorat, no solament la selecció sinó amb la formació. Ja des del principi tothom a Finlàndia em deia que les pràctiques eren essencials, tothom, era una constant,
Però, clar, quan veus les escoles de pràctiques ja te'n dones compte que has tocat algo important. Primer són propietat, igual com les escoles municipals són propietat de l'Ajuntament, les escoles aquestes són propietats de la universitat. I qui nombra aquests directors normalment és el deganat, no? Per tant, la universitat està molt directament, m'explico, implicada. El professorat és escollit per aquest director o directora, no? Que hi ha, que sol ser, imagineu-se, de tots els millors que tenen, el millor de tots. I busquen, quin tipus de gent busquen en aquestes escoles de pràctiques? Pues gent que tingui la capacitat de ser observada i de deixar-se observar i aprendre contínuament. No pots ser professor d'aquest tipus d'escola si no acceptes que contínuament, no, circuli per allà dintre gent que t'observa i et fa propostes també de millora. Per tant, aquesta gent són a la llarga el professorat millor del país, no solament perquè ja d'entrada són seleccionats d'una manera salvatge entre tots els altres, sinó perquè a més contínuament estan aprenent, contínuament, no, els estan explicant els propis estudiants com podien canviar això, com podien fer lo altre. Escolti, vostè no mira els alumnes. És que si tu no tens la capacitat de deixar-te observar, no pots servir per ser tutor de pràctiques. M'explico? Perquè no, no pot funcionar. Aleshores, aquestes escoles pues, tenen una ràtio més baixa que la resta de l'estat. És a dir, hi ha menys nens per aula i algú, o sigui, la universitat li paga un plus a aquest professor perquè després hi ha moltes hores de, diguem, de lo que seria supervisió de l'alumne, no, que jo tingui allà. I això té un cost, no? Té un preu i necessites unes hores. Però això ho tenim nosaltres, així. I això, jo per exemple, que estic, jo he estat director 11 anys, no? Doncs sí, venien estudiants de moltes universitats, gent inclús molt maca, però clar, o sigui, cap tipus d'ajuda per l'escola, al contrari, tot és clar, més feina, no se'ns descompta, per exemple, algun tipus de cosa, no?, que puguem gestionar amb l'administració, veus allò i dius, ostres, doncs està ben pensat, no? Després inclús jo vaig veure fa anys que totes les facultats d'aquestes escoles de pràctiques estan connectades totes entre elles. És a dir, no solament cada escola, diguem, d'aquestes és molt potent, sinó que les escoles estan totes connectades i moltes fan classes comunitàries per videoconferència, a lo millor amb un catedràtic dels Estats Units. Llavors, entre totes, paguen, mantens la conferència, no sé, de Fletcher, no? I clar, a tots els hi surt molt a compte, no? Per què? Perquè, doncs, aquell dia, a tal hora, no, fan allò. I els estudiants de pràctiques fan dintre d'aquelles escoles també aquest tipus de tasca. És a dir, és un centre especial. I això és un dels models, no vol dir que haguem de copiar res, perquè no podem, no? Però, bueno, el Miquel i l'Enric, que estan per allà darrere, no? Va ser una de les coses que vam anar a veure, precisament, perquè clar, tothom ens ho deia. Primer, que jo ho he vist, no? I a la meva tesi ho defensava. I crec que és essencial que aquest aspecte aquí a Catalunya el puguem millorar. Demà a la taula que estem a Barcelona, el Peca i jo, pues, bueno, jo no parlo, no? Però és precisament sobre la formació pràctiques. No? I ve el cap de pràctiques, no?, de l'escola de Helsinki a explicar, doncs, una mica quina és la seva estratègia, com selecciona la gent, no?, com s'ho fan, i crec que és interessant. I el que sou professors d'aquí de Vic, no? Espero que pugueu venir perquè crec que serà, doncs, molt xulo i interessant que ho veieu, no? Que ho sentiu, tot i que alguns ho sabem, però que ho sentiu de primera mà, no? Sempre per la gent del país, que jo crec que és la prova del cotó, no? De la vida, és veritat això, no? Ara sí que toca fer preguntes a vosaltres. Molt bé, espera't que et deixaran un micro perquè... Gràcies. Hola, jo volia saber, perquè tu has parlat molt de la selecció que està tan ferotge que hi ha en quant als futurs professors, jo voldria saber el paper que té el treball cooperatiu en la formació de mestres, perquè nosaltres és un tema que ens insisteixen molt, del treball en equip, de la construcció del coneixement, el paper que té en la formació de mestres i també
amb els nens a les escoles, i com es fomenta aquest treball en equip? Merci. Molt bé, gràcies. Treball cooperativa, vol dir dintre de les escoles i dintre de les aules, treball junts? Treball en grup, sí. En grup. Tant, a dir, sí. Tant en la formació dels ja. Mestres com després a dintre de les aules. Jo crec que a Finlàndia venia quan es va fer la nova plan de formació de mestres ja fa molts anys, això del 79, que va començar. En aquella època sí que hi havia molta interès i es va agafar idees especialment dels Estats Units de cooperació i d'aprenentatge conjunta i refereix a aquests temes. Sí. Jo crec que sí que ha estat present molt de temps i es fan molts treballs de grup i assignatures especialment que no es valoren amb números, que pot ser per exemple dibuix o aquest tipus d'assignatures es fan molt. Però no sé si és res més especial que teniu vosaltres aquí, no sé això. Jo crec que aquí fem molt més aprenentatge cooperatiu. Allà hi ha molta recerca, acció, i abans almenys hi havia el de tesina fins i tot, no? Obligatòria, no? Abans d'acabar. Que això volia dir que tu havies de defensar públicament una tesina, si no, no eres mestre. Sí, a la... Això vol dir tu solet, eh? Pre-tesina, que normalment es fa conjuntament amb algun altre estudiant, i després hi ha la tesina, que una mica agafes el tema per la tesina, el que t'interessa, el que estàs, vols treballar. Jo, per exemple, feia de la primera escola on hi havia el club d'informàtica, el 84, a Helsinki, vaig fer d'aquells alumnes d'actituds que tenien contra informàtica, tal, que no té res a veure amb la informàtica d'avui en dia. Però sí que fan treball cooperatiu a les classes. Perquè el problema és que a nivell de traducció ell potser m'entens no, però sí que es fa. Això no treu tot l'altre que us hem dit, no? Però sí, sí. L'escola finlandesa és bastant tradicional en aquest sentit, però es basa sobretot en coneixements que tinguin una base científica sòlida. Si no, ho qüestionen. Això és així. Té que tenir una base molt seriosa, sigui epistemològica, sigui doncs, didàctica, el que sigui. Però si no, ho qüestionen. En aquest sentit, són molt exigents amb el per què tu fas això. I quina és la raó, no, pedagògica que tu, per què tu fas això? I això és una mica el que et demanen, no? Molt bé. Una altra pregunta. Allà baix, al final. Hola, bona tarda. Jo sóc mestra d'una escola d'aquí Vic i m'agradaria saber una mica com es treballa dins de les aules tot el tema de la diversitat d'alumnat. Aquí ens trobem que hi ha alumnes que són nouvinguts, que t'arriben a mig curs,